Nosotros queremos, primero en principal, queremos pertenecer a la mesa de diálogo, que nunca pertenecimos, y aportar nuestras ideas allí. ¿Qué podríamos mejorar? Nosotros nos encantaría mantener nuestra flexibilidad, seguir siendo autónomos. Si hay otras personas que si quisieran ser contratados o tener un salario ya estipulado, pues también existe la oportunidad. Utilizar dos modalidades, no nada más asalariados y ya, porque por elección de la ministra de hacerlo así. Mantener nuestra autonomia és lo principal. Avui, previsiblement, aprovaran en el Consell de Ministres la llei Rider, que no ha tingut en cap moment en compte els repartidors. En més d'11 ocasions hem intentat reunir-nos amb el Ministeri de Treball, amb els sindicats i amb la patronal, per manifestar que la gran majoria del col·lectiu el que volem és seguir sent autònoms, però no amb el model actual, sinó un model millorat com Itàlia o França, on han dotat de majors proteccions al col·lectiu, i en cap moment el Ministeri ens va voler rebre. Aquest Real Decret va en contra del que vol la majoria del col·lectiu i el que avui sortim al carrer en més de 10 ciutats per manifestar que els diputats siguin responsables, ja que no ens ha escoltat el Ministeri de Treball, que aquests diputats no convalidin el Real Decret i que finalment es tramiti en una llei ordinària on puguem participar i tingui en compte les nostres reivindicacions. Aquesta llei Rider el que farà és abocar-nos a l'absoluta precarietat. Ens hem reunit amb la Unió Europea, amb el comissari de Treball, i el que ens va dir finalment que el que té que apostar a Espanya i als altres països de la Unió Europea és per dotar de majors proteccions al col·lectiu de les plataformes digitals. I és molt sorprenent el que finalment ha passat a Espanya, és tot el contrari. En lloc de tenir una llei ambiciosa, el que han fet és abocar-nos a l'absoluta precarietat i el que avui sortirem a tota Espanya a manifestar que, si us plau, els diputats siguin responsables i finalment no ocorreixi això.